Fotoperiodistes, mirada a les violències masclistes arreu del món, és una exposició a través de la qual l'Institut Català de les Dones mostra 10 casos reals de 10 països diferents en què les dones són víctimes de maltractaments. Des de dones que estan en un mercat de núvies i que les venen per casar-les, fins a processos migratoris que pateixen les dones, víctimes de tracte per explotació sexual, dones que són tancades mentre menstruen i s'han de passar 7 dies tancades en un lloc i no poden fer vida normal simplement perquè estan menstruant. La mostra també s'aprofita per tractar la discriminació professional pel simple fet de ser dona. En aquest sentit, les imatges són un reconeixement a la feina de 10 fotoperiodistes. Hi ha molt bones fotoperiodistes, però no són les que apareixen habitualment en mitjans, ni les que exposen, ni les que es visibilitzen més, i per tant també era una bona oportunitat per visibilitzar la feina que fan aquestes dones. L'exposició es presenta amb 10 panells que, a més d'explicar la imatge, inclou un codi QR per qui vulgui ampliar la informació sobre el treball de cada fotògrafa. La mostra es pot visitar fins al 28 de febrer.